A la Universitat de València, un equip de científics fa anys que estudia com és i com era el medi aquàtic de la llacuna. Últimament han fet una troballa que pot ajudar a recuperar la vida subaquàtica de l'Albufera. Mira, hem recollit aquesta aigua de l'Albufera, de la llacuna, i ens han dit que tu ens podries ajudar a saber per què té aquest color. Molt bé, doncs per a saber-ho hauríem de concentrar un poc aquesta aigua i veure quins tipus d'organismes són els que viuen ahí. Per poder veure el que hi ha dins l'aigua s'ha de centrifugar i fer que el material sedimenti. Fet això, ja es pot observar a través del microscopi. I el que veiem són uns organismes microscòpics que s'anomenen cianobacteris, i són aquests filaments que tenim ahí, que són els més abundants en l'aigua de l'Albufera, en l'aigua de la llacuna. Són uns bacteris que fan fotosíntesi i que n'hi ha milions d'aquests organismes en l'aigua, tant que coloregen l'aigua, que donen aquest color ahí. És a dir, que el color verd de l'aigua de l'Albufera és perquè n'hi ha massa, com si diguéssim, d'algues? Massa. I a part de que no veiem bé l'aigua, que no sigui transparent, quin problema comporta això? Bueno, això implica que la llacuna, com ha rebut molt d'aliment per a aquest tipus d'algues, d'estes i de moltes més que també hi ha, doncs el que ha passat és que s'ha produït un creixement desaforat d'aquest tipus d'organismes. Això priva de llum a altres organismes que també feien fotosíntesi, que vivien al fons de la llacuna, que han desaparegut per complet. I a més, tota la fauna i tots els altres tipus d'organismes associats. Encara que no les veieu, aquí en aquesta caixeta hi ha una trentena de llavors d'unes algues que van poblar l'Albufera fa uns 50 anys. Ara les han trobat als sediments, al fons de la llacuna, a uns 25 centímetres de profunditat, i tot i que són molt petitones, no arriben a tenir ni 1 mil·límetre, van ser molt importants i són encara més importants pel futur de l'Albufera. Bé, això és una càmera climàtica, on tenim una temperatura controlada i tenim il·luminació, de manera que el que hem fet ha sigut posar sediment de l'Albufera, de capes profundes d'aquest sediment, les hem cobert d'aigua neta i podeu observar com hem obtingut la germinació de les llavoretes d'aquestes algues. Això també són algues, però són algues que adopten una mida ben gran i són el que hi havia abans, la vegetació que cobria els fons de l'Albufera. En el moment que tenen llum poden arribar a germinar. L'esperança és replantar aquesta vegetació en el moment en què l'aigua de la llacuna torni a ser transparent. Tornem al bell mig de l'Albufera, a la mata de la Mansegarota. És una de les poques illes que queden a la llacuna. Una altra de les conseqüències de la desaparició de la vegetació submergida és que l'erosió, per culpa de les ones i del vent, està afectant a les mates. Així tenim la mata de la Mansegarota i aquesta línia d'estaques que podeu veure marquen d'alguna manera el que era l'antic perímetre de la mata. O sigui, la mata era tan grossa com això? Arribava, sí, pràcticament fins a les estaques. En qüestió de 30 anys s'ha perdut la meitat de la mata, el 50% de la seva superfície. Per què? Perquè aquesta està enmig de l'Albufera i quan bufa el vent de ponent i de mestral sobretot, no hi ha vegetació submergida que amortigui l'impacte de les ones i van anant erosionant. Veient aquesta il·lustració amb tants d'ocells, podríem pensar que les condicions ecològiques d'aquesta llacuna són bones, però de fet no és així. Diríem que hi ha massa submurmulls i poques fotges. Si les condicions fossin bones, el que hauríem de veure seria aproximadament una avifauna com aquesta. Moltes fotges i uns pocs submurmullaires. Jo, com que no sóc ornitòleg, per saber de quins ànecs es tracta, m'he de fixar sempre en el seu bec. Quan veig que tenen una pinça com aquesta, és que es tracta d'un animal herbívor, que utilitza les pinces per agafar la vegetació i cruspir-se-la. Quan observo que tenen un bec esmolat com aquest ganivet, és que es tracta d'un animal caçador, d'un animal, en aquest cas, que caça peixos, d'un animal piscívor. I les diferències o les quantitats relatives entre piscívors i herbívors ens indiquen quina és la qualitat ecològica del medi on es troben. Per exemple, a l'Albufera de València, quan les condicions eren bones, la llum solar podia atrevessar l'aigua límpida, transparent i arribar fins al fons. Per tant, les plantes aquàtiques podien fer la fotosíntesi i hi havia unes bones praderies sota l'aigua. Com que hi havia tantes plantes, les fotges se'n podien alimentar i també n'hi havia forces. Com que les condicions ecològiques eren les correctes, també hi havia una mica de plàncton.
els peixos que s'alimenten d'aquest plàncton i, finalment, els animals que mengen els peixos. Aquesta seria una xarxa tròfica d'un llac en bones condicions ecològiques. Però, dissortadament, les coses no sempre són així. I a l'Albufera de València, durant molts anys, s'hi han fet abocaments de residus industrials, urbans, agrícoles, i tots aquests abocaments el que han portat ha estat una gran quantitat de nutrients. S'ha eutrofitzat l'aigua, hi ha molt nitrogen i molt fòsfor. I havent-n'hi tant d'aquests elements necessaris per la subsistència, s'han desenvolupat els organismes més competitius, en aquest cas el plàncton, que va disparar la seva població. N'hi havia tant que l'aigua va deixar de ser transparent i la llum del sol ja no podia arribar fins al fons de la llacuna. Per tant, les plantes no podien fer la fotosíntesi. Van desaparèixer. De fet, van desaparèixer sobtadament l'any 1972. Al darrere seu, les fotges van haver de desaparèixer perquè ja no es podien alimentar. Això sí, com que hi havia tant plàncton, els peixos podien cruspir-se'l tot i, per tant, també hi havia animals que menjaven aquests peixos. Aquesta seria, per tant, la xarxa ecològica d'un llac en mal estat. I ara, què podem fer per recuperar les condicions inicials de l'Albufera de València? Ben senzill. Per començar, es tracta de portar molta més aigua fins a la llacuna. I, a més, tota aquesta aigua ha d'estar en una bona condició ecològica, és a dir, ha de ser aigua tractada, depurada, perquè així torni a ser transparent i, per tant, les plantes s'hi puguin tornar a instal·lar. Què i com? I jo he vingut a Ulla de l'Albufera. Fa 40 anys, he anat un dissabte, que no tenia escola, amb mon pare a pescar, i la botelleta de plàstic que s'hauria, i això de plàstic, arribar, jo què sé, a les 9, ja tinc 7. I mon pare diu, ahí vaig tenir la botella, però està buit. Va passar el motoret en marxa, bom, a l'Ullal. L'Albufera estava plena d'ullals. Ullals que és on On era l'ulla, exacte. I bevies... I entonces carregàvem la botella allí i bevíem i la tornàvem a omplir. Estava l'ulla bona, se veia baix. I si ara ho fessis? Pues potser podíem anar tota la setmana de colitis. Ara la majoria de pobles i fàbriques tenen depuradores que netegen l'aigua abans d'abocar-la, però amb això no n'hi ha prou. L'any 70, l'Albufera, el que és l'ecosistema aquàtic de l'Albufera, pues, va patir una malaltia molt greu, fins i tot quasi la mata. Un poc més endavant, en la declaració de parc i en les mesures de protecció, pues, este malalt, que quasi estava mort, se'l va ficar a la UBI, se'l va estabilitzar, se va evitar que es moiguera del tot, i ara està ahí encara. Vull dir, estem intentant recuperar-la, li estan donant medicaments, però no se medica del tot bé i encara no s'ha recuperat. Per millorar la qualitat de l'aigua s'han de tirar menys pesticides als camps d'arròs, però sobretot a l'Albufera li ha d'arribar molta més aigua de la que li arriba en aquests moments. Així és com era l'aigua de l'Albufera fa uns 40 anys, i així és com és actualment. Per aconseguir que l'aigua torni a ser transparent, un dels elements claus és que es renovi. I perquè es renovi, es calcula que es necessiten aproximadament uns 400 hectòmetres cúbics anuals. El problema és que avui dia a l'Albufera hi arriben gairebé 100 hectòmetres cúbics i és una quantitat insuficient. El dia que s'aconsegueixi que arribin aquests 400 hectòmetres cúbics necessaris, es podrà dir que la llacuna té esperances de recuperar-se del tot. La realitat, però, és que la conca del Xúquer està sobreexplotada. Fàbriques, camps de cultiu i consum urbà s'enduen ara per ara la pràctica totalitat del cabdal i deixen a l'Albufera sense el seu recurs principal, l'aigua. En el pròxim Què i com, baixarem a les clavegueres per apropar-nos a unes veïnes indesitjades, les rates. També anirem fins a un abocador d'escombraries on aprendrem com es combat aquest flagell. Les veurem de nit en plena acció en una granja de porcs. I coneixerem la cara més amable de les rates al Parc Científic de Barcelona. Què i com? Està clar.